partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. La garça griva i gaig canten el mes de maig, respon la cadernera. Tota planta floreix, tot arbre s'embesteix, com si fos primavera. I ens estan amb unes dificultats que ja us podeu imaginar, demanant aviam si podem retardar una mica. La pregunta és sí o no? Us fotreu el sol, doncs. La vida, així saltres al vent, la cara al vent. 150.000! Metafòricament parlant, no per la república. Que ens eixampléssim una mica, perquè hi ha gent aquí que queda una mica esclafada. Que hauria d'explicar-nos una... És un dia molt i molt emocionant per tots nosaltres. Es barregen les raons polítiques i les personals. Avui, per primera vegada, des que van haver de marxar a l'exili, el 29 d'octubre del 2017, finalment han pogut trepitjar terra catalana.
tornar a casa. Encara no a casa seva, però avui sí que tornen a casa, perquè la Catalunya Nord és també la casa de tots els catalans. Hem pogut veure i viure en els darrers anys a la Catalunya Nord. La Catalunya Nord ha estat la rereguarda del procés d'independència. Volem dir-vos gràcies, gràcies companys de la Catalunya Nord! Benvinguts, molt benvinguts aquí. Benvinguts a Perpinyà. El que hem volgut fer és molt modestament i molt humilment ser els continuadors d'aquells que van demostrar la seva solidaritat amb Catalunya ara fa una mica més de 2 anys, a l'estiu i la tardor de 2017, custodiant urnes i paperetes. Aquesta solidaritat entre nord i sud existeix molt exactament des del dia mateix en què francesos i espanyols ens van posar una frontera pel mig. La diferència és que nosaltres aquí al nord demostrem dia rere dia, sense ni pensar-hi, que és possible, amics del sud, és possible ser català sense ser espanyol. Ens cal persistir i avançar fent camí. Junts farem realitat el nostre somni. Gràcies per ser al nostre costat. El dia en què l'esperança va vèncer la por. Tossudament alçats. Visca Catalunya lliure. Presó de Lledoners, 28 de febrer del 2020. Amb Catalunya. Aïllem i derrotem la desunió per evitar que la desunió acabi derrotant l'independentisme. Gràcies per ser-hi. Llum als ulls, força al braç. Jordi Sangla, presó de Lledoners. Ànima latint a la lluna i si estenc les ales al sol. Avui són aquí, políticament més vius que mai. Si els volien fer callar, no n'han sortit. Avui no tan sols sentiran la seva veu, sinó que la sentiran més a prop que mai. Si alguna veu representa l'esperit de l'exili, aquesta és la veu de Clara Ponsatí. Un nom no ha representat mai tan bé l'ànima i la veu clara de qui ho porta. Endavant, Clara Ponsatí! Bon dia catalans del nord i del sud, que avui sou aquí, a Perpinyà, els que vau ocupar l'aeroport. Bon dia als joves que vareu guanyar la batalla d'Urquinaona. Ells ens acullen avui en aquesta ciutat catalana de cap a peus, que també volem lliure. I us necessitem més que mai. Ho tornarem a fer. Fa més de 2 anys. Hem tornat a demostrar que units som més forts i que sempre podem comptar amb ells. Ens portarà la independència. No som a l'exili pel que vam fer o pel que diuen que vam fer. Som a l'exili perquè som independentistes. Mentre hi hagi independentistes, hi haurà repressió, exili i presó. Taules i diàlegs d'enganyifa que només busquen fer guanyar temps de Pedro Sánchez. Ens hem de preparar. Ens cal preparar el proper embat per la ruptura, per alliberar-nos de l'estat espanyol, des de les institucions i des del carrer.
nosaltres, com a representants electes, hem d'estar a les vostres ordres. Sí, senyor! I per això avui acabo dient només una cosa. Gràcies, gràcies i endavant! De totes les formes i maneres possibles fins a aquesta terra catalana que tots... Un dels grans músics d'aquesta part dels Països Catalans, Gerard Jaquet. Caparrutxos per la sang i garrotes pels obriers, tant de contes despassats i que encara es porten bé. Amalú sap que sempre guanya i el diumenge a fer el fiercer. Muntarà, muntarà, l'aioli, muntarà, muntarà, l'aioli muntarà. Amb lo que sabem d'escola i amb lo que s'hem descuidat, amb els somnis de bressola i amb la puta realitat, amb un cop de Coca-Cola, amb prou ciment armat. Durant les properes setmanes, totes les persones inscrites al registre del Consell podran participar ja en la primera de les consultes, precisament sobre el seu pla de govern. Hola! Hola, Catalunya! Estem emocionats. Molt. Hem vist, després de 2 anys, el nostre mar i la nostra llum. Vaig enviar 3 missatges a 3 interlocutors. El primer missatge li vaig enviar al gobierno espanyol. El gobierno d'Espanya. Bàsicament, li vaig dir franquista. Perquè el seu comportament va ser franquista. Quin 155 acabava d'aplicar aquell govern espanyol? El que defensava Manuel Fraga, recent sortit de la dictadura. I al govern espanyol encara li vaig dir una altra cosa fa 2 anys. Li vaig dir que tenia por dels jutges belgues. I avui em torno a dirigir al govern espanyol, que vull pensar que no és franquista. I li pregunto, al govern espanyol li pregunto, què tal els jutges belgues? Què tal? Què tal els jutges alemanys? Com ho portem? I els escocesos? Què tal els jutges del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de Luxemburg? Què tal? Què tal els juristes? Què tal, gobierno d'Espanya? Els escoltaràs? Perquè aquests jutges demostren una vegada i una altra que Espanya avui no és un estat de dret normal, que Espanya no respecta els drets civils. Torem us deia, llavors, tots aquests sacrificis personals, sacrificis col·lectius, de què hauran servit? I no us heu aturat, i tant que no us heu aturat, i no heu abandonat, i tant que no. Aquesta n'és la prova. No heu defallit. Aquí esteu. Després de 2 anys d'exili de presó, encara som més forts i encara som més valents. Creieu-me, ho dic pels companys, no ho dic per mi, ho dic pels companys. Més forts, les companyes, i més valents que fa 2 anys. I per això, sí, és veritat, volem ser nosaltres un motiu d'esperança. Els exiliats volem ser un motiu d'esperança. No el podem guanyar només a les urnes. Ja hem vist com actua l'estat espanyol. No el guanyarem només anant a votar, que ho hem de fer. Sempre. No el guanyarem sent molts més, que hem de ser molts més. Però no el guanyarem només fent això. Haurem de fer més coses. Pacíficament. Democràticament. Però haurem de fer més coses. Per guanyar del tot caldran més accions. Més compromisos. I més sacrificis. Sempre des de la lluita democràtica, sempre des de la lluita no violenta, per descomptat, sempre pacíficament. I tot això s'ha de fer bé. Aquest és l'únic canvi possible i ho sabem des de fa tants anys que aquest és l'únic camí que ens aporta igualtat d'oportunitat, justícia social, futur, progrés. És això el que perseguim. I ho farem abraçant cada vegada a més gent, amb generositat, sent més i més diversos. Guanyarem i ho farem per desbordament democràtic. Hem de ser molts, tants
que ho farem inevitable. Fins a la victòria sempre, catalans. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Feu les mans, sisplau. I no ens mena cap bandera que no es digui llibertat. La llibertat de vida plena, que és llibertat dels meus companys. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no sabem himnes triomfals ni marcar el pas del vencedor, que si la lluita és sagnant serà amb vergonya de la sang. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Seran inútils les cadenes d'un poder sempre esclavitzant, quan és la vida mateixa que ens obliga a cada pas. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Catalunya viu un dels moments més importants de la seva història contemporània. No havíem arribat mai tan lluny en la defensa del nostre dret a l'autodeterminació. Lluitarem pacíficament fins al final i aconseguirem la república per fer un país millor, tal com van somiar els nostres avis i els nostres pares, tal com es mereixen els nostres fills. El molt honorable Carles Puigdemont. Moltíssimes gràcies, amics i amigues. Gràcies, catalanes i catalans. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu! Tornar injustament cap a casa, perquè no poden creuar la frontera, us volem donar les gràcies infinites per aquest acte de fraternitat entre tots els ciutadans i ciutadanes del món. Gràcies, amics i amigues. Ho ha dit abans la Clara, ho ha dit en Toni, ells en són testimonis, ho ha dit en Lluís, ho ha dit tots els testimonis que han posat veu en aquests vídeos que ens han portat la veu de les víctimes de la repressió. Sabem que la llibertat, la independència política no és un objectiu fàcil. És que no ho ha estat mai ni ho hem dit mai, i ho hem sabut sempre. A tota la gent de la Catalunya Nord us devem aquest enorme agraïment, aquesta devolució del que heu fet. A tots els catalans i catalanes que són víctimes de la repressió per lluitar en favor de la democràcia, des de l'Oriol Junqueras fins a en Josep Valtònic. Des de la gent que es manifesta pacíficament a la Meridiana fins a la gent que ha passat injustament dies de presó. A tots ells també els devem aquesta fraternitat i aquesta generositat. En el seu afany de reduir els drets, que avui no tenen la possibilitat d'alçar la veu perquè són a la presó, com els joves d'Alsasso. O, deixeu-m'ho dir avui aquí, perquè avui ho hem de dir-ho tots. Hi ha una persona que va fer molt per Catalunya i que avui està fent front a un inefable i infame procés d'extradició, el Julian Assange, que ens ha ajudat i que és una veu per la llibertat d'expressió arreu del món. I són tanta gent que ara mateix està fent el camí de retorn cap a les Terres de l'Ebre, que hauria volgut venir aquí, o és a la gent que és a la presó, o és a la gent que d'aquí pocs dies haurà d'anar segurament a declarar davant d'un d'aquests jutges que s'han posat a la cua de voluntaris per aplicar aquell a por ellos que algun dia els hi va ordenar el rei d'Espanya. Voluntat ferma de llibertat, que no és només una esperança, que ho és, sinó que és un esperit
I és més que això, és un compromís de lluita insubornable a la defensa d'una forma de vida col·lectiva, la que hem triat de viure, que és allò que fan els pobles que volen viure el seu futur en llibertat, decidir ells mateixos. La República Catalana Independent és avui, i ho sabem i per això no ens deixen votar, un anhel majoritari dintre la societat catalana. Perquè sabem, i aquest és el seu fracàs, sabem que és l'única garantia, una república catalana independent, és l'única garantia, i ho sabem, perquè ja portem més de 40 anys d'aquesta experiència, que pugui posar fi, d'una vegada per totes, a un règim monàrquic que és hereu directe del franquisme. Un règim injust, que té al·lèrgia a la catalanitat. Com a poble que vol fermament ser lliure i que s'ha posat a caminar des de fa anys, ho sabem i sobretot ho saben, ja no ens aturarem. Ja no ens aturarem i ja no ens aturaran. Hi havia altres maneres de fer-ho possible, és cert. I deixeu-me que faci un homenatge a tota aquella generació de polítics d'un signe i d'un altre que durant aquests 40 anys ho han intentat perquè ho havien de fer. Havia estat possible fer-ho, però justament molts d'aquests polítics que són testimonis d'haver-ho intentat avui ens poden parlar en primera persona de que aquest és un camí a xorc, que l'estat espanyol només escolta i només entén la veu d'un poble mobilitzat. I per tant hem d'estar en estat de mobilització permanent. Sí senyor. I hem guanyat un referèndum, ja ho hem fet això. Ja sabeu on ens porta la preparació i la feina coordinada i la unitat a guanyar. Vam preparar un referèndum i el vam guanyar. I el vam guanyar perquè el vam preparar. Per tant, totes les victòries futures només es poden aconseguir si fem cas d'aquest mot d'ordre que ens hem de donar entre tots. Preparem-nos. Preparem-nos perquè tenim feina i la volem fer. Ara hem de preparar amb la mateixa fermesa i convicció, doncs, amb què vam fer el referèndum i el vam guanyar, la lluita definitiva. Superant errors i vencent dubtes i febleses. Fem xarxa de consells per la República que vagin creant les condicions per viure la llibertat que ens mereixem i que ens hem anat guanyant no sense sacrificis i sense dolors. Ens hem de preparar combatent la repressió de l'Estat a partir d'aquesta xarxa cívica, pacífica, democràtica a l'entorn dels Consells Locals per la República. Ens hem de preparar rebutjant el règim monàrquic nascut del franquisme i ens hem de preparar rebutjant els negocis abusius d'aquest estat repressor.
Acredito.